Amigues, amics, bon dia a totes i a tots. Com sempre començo aquestes jornades, són altres similars a aquestes, rebeu la benvinguda més cordial i més sincera al centre d'estudis que és casa vostra, casa de tothom. I per tant ens complau moltíssim tenir-vos aquí. Encara més, ho comentava una mica de passada amb la Maite d'Àrceles i amb el director, quan parlem de temes que afecten al món de la justícia juvenil. Una mica feien el comentari de quan difícil resulta el canvi en les organitzacions i com, ho comentava la Maite, d'estar embarcats en un procés molt engrescador però molt difícil de veure què és el canvi en el món de la justícia i per tant passar allò que diuen la nova oficina judicial que comporta tant de canvis. La justícia, i és bo que així sigui, és una organització resistent als canvis, perquè no és bo que la justícia canviï cada dia segons bufi el vent. I per tant, aquesta solidesa conceptual de la justícia comporta també una resistència als canvis. Ens passa també, encara que no tant, en el món de les presons. Jo ara comentava, digo, des del seu inici, com a mínim a la Generalitat de Catalunya, i jo ho vaig veure des del seu inici, el món de la justícia juvenil és un món molt més plàstic, molt més obert, amb molta més capacitat d'adaptació als nous reptes, als nous temps, a les noves idees, als nous impulsos, a la innovació, sempre cercant allò que forma part de la nostra vocació i la nostra decisió i la nostra obligació, que és el benestar del menor, l'interès educatiu del jove i del menor que està subjecte a la nostra tutela i a la nostra actuació. Per tant, gràcies a tots aquells de vosaltres que heu treballat durant aquest any per fer el document que heu fet. No m'heu llegit encara, per tant, no, ni tampoc jo sóc la persona més adient per jutjar el seu contingut, però de segur que m'interessa i per tant hem tingut unes setmanes una mica embullerades, ho llegiré en profunditat. Gràcies, per tant, per la vostra participació. Permeteu que donem també les gràcies a la gent del Centre d'Estudis que d'alguna manera us ha recolzat en la logística i en la feina. Sabeu que fa 10 anys que vam començar amb uns projectes nous, es deien nous programes formatius i encara continuen dient així, nous programes, que en definitiva eren noves formes d'aprendre, noves formes d'incrementar el coneixement, més que d'aprendre, que és aprendre i una mica més. No? I ahir van néixer tot el que és els programes de gestió del coneixement i els programes de comunitat de pràctiques. Han transcorregut 10 anys i la vostra comunitat de pràctica és una prova més, una prova important i forta de tota la immensa rendibilitat que dona aquesta tecnologia de formació. De com, entre els iguals, entre els propis professionals del grup, sense perjudici de la participació, quan es necessita d'algun element que ens faci de catalitzador o que ens faci d'impulso, som capaços de reflexionar sobre la nostra realitat professional i de posar sobre la taula estratègies clares de millora, com és el cas del treball que acabeu de fer i que avui presenteu. Em complau moltíssim des de la modèstia del paper que li pertoca al centre d'estudis, saber que hem col·laborat modestament, mínimament, a que aquest treball sigui una realitat i us ajudi com a professionals i ens ajudi a tots per fer millor aquella feina que tenim encomanada i que forma part de la nostra vocació. Gràcies a aquells que venen de fora, de fora, vull dir, de fora del departament, no de fora de la casa ni de fora de Catalunya, aquest continua a ser casa d'ells també. Em refereixo al professor Marius Martínez i a la Maite Alcés, que nos acompanya una vez más i que ja l'he dit en privado, ara ho digo en público, que nos honra retenerla, volver a tenerla entre nosotros. Moltes gràcies per la vostra participació, moltes gràcies per la vostra participació. I bueno, més allà d'aquest acte protocolari, que és el que em pertoca, però que sabeu que neix del cor, pues que tingueu una jornada profitosa i que al sortir el nivell d'autoestima professional i el nivell de motivació, que ja és molt alt, ho sigui encara una miqueta més. Deixo la paraula al director. Gràcies. Bon dia a tothom. Gràcies, director. Gràcies a tota la gent del centre d'estudis, com sempre,
per fer possible la celebració d'aquestes jornades en aquest marc i, per tant, de tots els professionals que han intervingut i afegir-me a tots els agraïments que ha fet el director general respecte a tots els ponents que participeu en aquestes jornades, que heu vingut de fora, els que sou de la casa. Com sempre, sense la vostra, diguéssim, praxis, seria impossible de portar cap aquest tipus de jornades. Em trobo en un àmbit en el que em trobo molt, molt còmode, no? I ara estava repassant una mica les notes que ens hem preparat amb l'equip respecte a la jornada d'avui, que a més també em serveixen perquè aquesta tarda tinc compareixença al Parlament, que és la meva primera compareixença al Parlament després de 4 anys, en la qual farem, suposo, els grups en faran un repàs de tota l'activitat d'aquesta direcció general i tot el que hem fet, no? I justament en l'àmbit del medi obert és un dels àmbits en els quals, doncs, em sento més orgullós, no? Perquè un dels resultats d'aquesta feina feta durant aquests 4 anys, doncs, justament és l'aprovació del nou projecte tècnic de medi obert que vam aprovar l'any passat a l'octubre, i ja no tant pel contingut, que és un contingut innovador que canvia tot el projecte tècnic, que feia 20 anys que no es revisava, sinó inclús per la forma en què es va confeccionar, no? I es va confeccionar aquest programa, aquest projecte de medi obert, projecte tècnic, amb la col·laboració de tots i cadascun dels professionals de medi obert que van voler-hi participar mitjançant aquesta comunitat de pràctiques. Per tant, si ho miréssim des d'un punt de vista polític i no tècnic, no? Amb un sistema una mica, doncs, assembleari, eh? I bé, no deixa de ser que un govern com el de Convergència i Unió, doncs, treballi amb aquest tipus de sistemes, doncs, pot trencar molts tòpics a nivell polític, i a nivell tècnic. Per tant, des d'aquest aspecte, és d'aquelles obres de govern en la qual, doncs, es podrà dir que mentre va ser director general Joaquim Claveguera, doncs, es va fer aquest projecte tècnic, però és fruit de la feina de tots vosaltres. Sense la feina de tots vosaltres hagués sigut impossible de que haguéssim tingut aquesta obra i aquest programa. I per tant, com que és un nou programa, una nova forma d'intervenir, una eina a desenvolupar en el present i en el futur, doncs aquí quedarà com aquell gra de sorra en la qual tots hi vam poder participar-hi i de la qual, doncs, em sento realment orgullós de que s'hagi pogut arribar a fer durant aquest període de Direcció General de Justícia Juvenil. I més perquè, com vosaltres sabeu, és un període que ha sigut, doncs, complicat, difícil a nivell d'administració, en el qual els ajustos pressupostaris han sigut molt importants. I malgrat tot, nosaltres hem seguit fent la nostra feina, jo crec que l'hem fet molt ben feta i amb uns resultats altament positius i de transformació. Així, durant aquest període, com a conseqüència d'una reestructuració de centres de justícia juvenil, vam poder reforçar els equips de medi obert amb la incorporació de nous professionals. I aquesta incorporació de nous professionals, doncs, ens ha pogut fer una intervenció més incisiva, més directa, amb tots aquells nois i noies que els jutges imposaven una mesura de medi obert. No solament això, sinó que si tenim en compte que tota aquesta tasca l'hem fet quan la gent que formeu els equips de medi obert, doncs, quasi bé un terç sou interins i heu patit aquesta reducció de jornada del 15%, doncs mantenir el nivell només ha sigut gràcies a la vostra professionalitat i a la vostra tasca. I per tant, també crec que és un fet destacable que tenim que agrair de la vostra tasca. Per sort, doncs, aquest any ja estem tots amb la jornada recuperada, els equips estaran al complet, en plena capacitat, i aquest any té que ser l'any del salt definitiu, d'aplicació d'aquestes noves eines que entre tots hem estat confeccionant. Des d'un punt de vista d'assessorament tècnic, ja s'han donat instruccions perquè, doncs, quan veiem que hi hagi un noi, una noia que porta ja, comença a portar una carrera complicada des d'un punt de vista delictiu, comença a fer un segon, un tercer delicte i s'observa que pot acabar malament aquell noi, que no és només la petita gambarrada amb un petit fet delictiu, sinó que es donen els condicionaments perquè pugui tenir un futur complicat, doncs s'han donat
les instruccions perquè els equips tècnics demanin mesures cautelars a medi obert, mesures de cautelar des del principi, perquè l'administració pugui intervenir des del primer dia amb tractar aquest noi com li correspon i perquè vosaltres ja des d'un primer moment també pugueu intervenir i no ens trobem nois i noies amb unes complicacions que més endavant ens les trobem. I si a més ens creiem allò que diem, de que creiem en la rehabilitació i en la reeducació i en la reinserció dels joves i que a més ens ho creiem i ho defensem que on es pot fer millor és en el seu propi mitjà, en el mitjà comunitari, doncs aquesta té que ser una eina definitiva de que la nostra intervenció ha de ser molt millor. Per tant, hem posat les bases d'un nou funcionament en el medi obert, un anar més enllà del que havíem fet fins ara, i això no només ha sigut, diguéssim, dirigit o imposat des de la Direcció General, sinó que això ha sigut amb un treball col·laboratiu directe amb tots i cada un dels professionals de medi obert o amb tot i un cada un dels professionals que intervenen en la Direcció General, amb les matèries que us acabo de comentar. No ha sigut una decisió imposada des de la direcció, sinó que ha sigut conseqüència d'aquest treball, d'aquesta preocupació, d'aquesta aquesta realitat i que tots ens ho creiem de que és possible una rehabilitació, una reeducació, una reinserció. Jo fa una setmana vaig fer una xerrada en un altre lloc, en un lloc no tan tècnic com aquest, fora de la casa, i deia que aquests anys, aquests 4 anys havien sigut uns anys que per mi havien sigut molt, molt plens, no? I sempre us explico que jo sóc advocat de professió, que abans d'estar aquí durant més de 20 anys he exercit d'advocat per compte pròpia, per tant, un advocat clàssic, que el que li agrada és posar-se la toga, defensar els interessos dels clients en el tribunal, i que bé, això ha sigut una etapa de la meva vida, que no sé el temps que durarà, però que només serà una etapa i que un dia tornaré al meu despatx a fer d'advocat. Almenys això és el que penso en aquest moment, vull dir, mai se sap el que et pot donar la vida, no? Però que he tingut la sort de participar en el nivell que m'ha tocat dintre del govern de Catalunya en una etapa de transició nacional que els que ens ho creiem doncs l'hem viscut com amb molta intensitat i l'oportunitat de viure-la des de dintre, però que a més a mi m'ha donat l'oportunitat de participar en una cosa tan senzilla com intentar que la societat sigui millor i que sigui millor amb algú tan sensible com poden ser els nois i noies que han comès algun tipus d'infracció. I aquesta possibilitat de participar també en una reinserció, una reeducació, amb el poder dissenyar aquestes polítiques perquè aquests nois i noies que en molts casos doncs, tenen un tipus d'exclusió social que els hi comporta doncs, que acabin cometent una sèrie de delictes, el poder participar en el disseny d'aquestes polítiques i aconseguir doncs, o participar en que hi hagi nois que se'n surtin i que tornin per una vida normalitzada i que se'ls doni aquesta oportunitat, doncs és un doble goig des d'un càrrec de polític que amb un altre tipus de càrrec polític no la tindria. No? I per tant, escolteu, em sento un ser afortunat durant aquest període d'haver format part, com em considero, d'aquest equip que formeu tots vosaltres. Per tant, animau-vos a continuar participant com heu estat fent fins ara, agraïu-vos com sempre la tasca que feu i desitjau-vos que tingueu una bona jornada i que sigui la mateixa molt profitosa. Moltes gràcies a tots vosaltres. Molt bé.